Jo em dic Lola Ribelles Buixaderes i soc professora de llengua i literatura. Em jubilo aquest any. El que me n'he adonat és que al llarg d'aquests 37 anys, que és una carrera dilatada, jo he anat canviant d'una manera importantíssima la meva manera de fer. Mai m'han preocupat realment els canvis que s'han produït a la nostra professió, que allò que jo podia oferir era un bé en si mateix, però la funció d'aquest bé en si mateix era fer servei a les persones que el rebien. I per tant les havia de tenir en compte per fer que aquest acte comunicatiu que per mi és l'ensenyar i l'aprendre tingués un sentit. A mesura que les circumstàncies canviaven, que el tipus de l'alumnat canviava, que el món canviava i que hi havia tot un altre allau d'ofertes i de possibilitats comunicatives que jo no podia obviar. Les tècniques audiovisuals, no? Integrar, per exemple, la ràdio com un element docent. I se'ns ha demostrat una vegada més, com tants altres, una eina importantíssima pel que suposa d'ajuda per la motivació de l'alumnat, per l'engrescament que això els hi pot produir, a un perfil d'alumnat que de vegades amb la pràctica merament acadèmica es queda a banda, no hi entra, portant efectes especials o unes músiques que subratllessin o potenciessin allò que deien. I ha estat una eina importantíssima, importantíssima de reforç didàctic i d'element també de fer que els alumnes tinguessin un element de creativitat personal.